Davant la impossibilitat d'obrir els teatres, al Maldà seguim a prop. Per això us convidem a seure al sofà i gaudir d'una estona de teatre fet des de casa. La cultura hauria de ser accessible per tothom, però si us ho podeu permetre, us demanem que col·laboreu amb les professionals que han fet possible aquest capítol fent un donatiu a l'enllaç que trobareu aquí sota. I ara sí. Senyores i senyors, l'espectacle està a punt de començar. Desconnecteu els telèfons fixes i qualsevol aparell que us pugui distreure. Desperta, desperta. Desperta, desperta. Com que sóc intel·ligent i pretenc tan sols ser lliure. Com que sóc independent i no em cal ningú per viure. Com que sé com es llegeix perquè vaig voler-ne aprendre. Com que el sexe em diverteix i el meu cos no és pas per vendre. Com que quan em donen ous jo responc que vull maduixes. Com que fem tant d'enrenou, tots ens diuen que som bruixes. Si no ets apàtica i fluixa, ets bruixa. Si vas mostrant pit i cuixa, ets bruixa. Si ets tu qui escriu o dibuixa, ets bruixa, ets bruixa, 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 ets bruixa. Tinc molta intuïció, ets bruixa, bruixa, bruixa. Hi ha cops que tinc raó, ets bruixa, bruixa, bruixa. M'ha sortit una cana, ets bruixa. Crec que sóc lesbiana. No ens feu por, cremeu-nos si voleu. Morirem, però morirem empoderades. Són els veïns que diuen que si podem fer menys soroll. No, estem fent una cançó sobre l'empoderament. No podem fer menys soroll. Ja, però és que són un matrimoni gran i volen dormir. Ah, doncs callem. Desperta, oh font de tot el poder. Desperta, sempre que dorms hem sofert. Desperta, fes que trobem el camí. Desperta, mostra'ns l'esclat femení. Desperta, desperta, desperta. Capítol 2. Dones amb història. Ho vaig començar, em van fer seguir tota la fàbrica per aprendre, tenia 15 anys. I vaig voler anar a treballar perquè totes les meves amigues hi eren, i en aquest temps era així. I havia disfrutat molt, la veritat. Primer em van fer aprendre de tot. Diu, bueno, ara ens fa falta una teixidora. I jo vaig quedar amb els telers. Que també vinc de la pagesia, jo. Però a casa meva era molta colla. I, oita, cap a la fàbrica, a treballar. La veritat és que no m'havia agradat mai gaire a mi d'anar a treballar a la fàbrica. Quina edat hi vas entrar? 14. A 14 anys ja ens posaven a treballar. Anaves a la fàbrica i et feies gran de cop. Vaig venir aquí que tenia 15 anys.
Sí, jo no havia vist mai cap fàbrica, allà és de pagès, allà hi ha molta vinya, és de pagès, jo no sabia ni que era una fàbrica, i menys de teixits. Bueno, començàvem donant fils, a la preparació, que diuen. Si n'hi havia que els feien els nens, més que res carregaven revòlvers. I les noies a donar fils. Preparaves les peces per anar als telers. Les passadores, les nuadores, jo era això. Però tu t'imagines allà mils de fils, un per un, anar fent això? Doncs jo ho havia vist a fer. Els homes eren encarregats, eren contramestres, eren majordoms, i ja no sé quin altre cap, directors, i el de més, totes les dones. No hi havia cap dona que mai havia sigut director ni encarregada, no, que va. Oh. I cobràveu menys que ells, clar. Home, ves, tu diràs, si no teníem el càrrec, hem de cobrar menys. De passada tenia avantatges, les colònies. Allà sota el carrer tenien uns horts i aquells horts es podien regar. I cada un tenia la seva parcel·leta de l'hort. Llavors tenien uns galliners, tothom teníem gallines, nosaltres aquí també. Uns galliners que tenien conills, gallines. I escolta, això viure en aquell temps que es passava tanta gana, Si els de les colònies eren els únics que menjaven. Mira, i aquí sóc aquesta, aquí amb les monges. Que feu cosir. Sí, aquí estem cosint. Amb aquests davantals. Sí, anàvem així uniformades. I com n'hi dèieu? Perquè li dieu el manager, això, o era un convent, perquè era una espècie de convent, això, llavors. No, el convent era això, però bueno, no, deien el manager de Calpons. El manager, Sí. El manager volia dir l'escola. Manager vol dir menatge, vol dir, és francès, una paraula francesa. Sí, de coses de la casa. De coses de la casa, volia dir això. Hi havia l'hermana Maria, que era de Barcelona, i havia d'intercalar, però elles amb elles, tot sempre en castellà. Quan venien els amos, que també eren de Barcelona, que venien els amos que passaven a donar un vol per la fàbrica, sempre hablaven en castellà. I tant, sí, era. I castellà. I les monges de vostè, totes de vostè. Jo no dic de vostè amb ningú, perquè no vull que m'ho diguin i no ho dic amb ningú, doncs ells tots diuen de vostè. I després a la fàbrica parlàvem en català? Home, sí, home, i tant. Però n'hi havia de Verdú, n'hi havia de noies, les noies de Verdú, noies de Solsona. Que l'amo de Calpons, que diguin el que vulguin, però mirava pel jovent, perquè tinguessin una seva cultureta, perquè es divertissin. Hi havia un equip de baloncesto, molt bo, pagava tots els gastos, havien arribat bastant amunt ja. El diumenge que teníeu festa, això què fèieu? Feien cine. No. Feien pel·lícules de cine, que venia molta gent, Feien unes pel·lícules tan maques que, escolta'm, sempre hi havia cua de gent amb aquella ametlla. I després feien una festa que en deien la festa de la joventut, un cop el primer diumenge de mes. Al dematí, la missa, això sí, tothom a missa i tothom a combregar. Perquè en deien, en una colònia deien dues misses, una a les 7 del matí, un quarts de 8 i l'altra més tard. Si no teníem res que fer, anàvem a totes les misses i al rosari, allò era una diversió per nosaltres. Passaven gestes, El director sabia si havies anat a missa o no, Nosaltres sí que anàvem cada dia aquí, a missa, Aquí sí, quan érem els monges, cada dia. Però al acabat, doncs els diumenges els treballadors també havien d'anar a missa. Que aquí es feia professors, aquí es feia per Corpus, tothom feia altars. Bueno, la religió era la religió, es havia de fer a peu de lletra. Sí. Llavors diumenge anàveu a missa i després... Anàvem a missa i a la tarda, si no era festa de joventut, no sabien què fer, jugar per aquí. Sí, si enraono gaire al dia, perquè quan me n'adono aixeco la veu, perquè sempre veies treballat amb soroll, la primera feien aquell catacroc. Era molt fort. Jo no suportava pas tot allò. Fins ens van obligar a portar tapes, però no els vaig portar mai, però ara també ho trobo, que soc més sorda. Més. Tic, amb els temperis, però ho feia molt, la veritat que sí. I enronar així no et senties, no sabies pas què, si no feies amb signos no podies pas fer res. Però no era aquests signes dels sords, no? Era algun que s'inventaven elles. I el què, molt amb el moviment dels llavis. Gesticulaven molt bé i una mica de signe que feien, que diu que hasta havien explicat pel·lícules de cine.
Perla! ¡Esta vez acertaste! Siempre decías que sabías tirar, sí. Pero nunca lo creí. Te quiero, te quiero. Te quiero, Luz. No llores, Perla. No llores más. Tenía que hacer esto. Claro. Tenía que hacerlo. Lo comprendo, sí. Déjame abrazarte. Déjame. Sí, abrázame. Perla. Abrázame, Luz. Mi pierecilla. No! No! Petons no, eh? Petons no! Bien! Ah. Bien vol dir que s'ha acabat. Els telers s'han aturat. No hi ha ningú a la fàbrica. Silenci. No hi ha ningú als carrers. Silenci. Ni a l'església. Ni a l'escola. Ni a la botiga. Ni al casino. Ni al safareig. Ni al teatre. Estic trista. Tinc com una buidor dins. La doctora Leu, la meva rebesàvia, és la primera dona que va estudiar Medicina a l'estat espanyol i que va treballar de metge. Ella va obrir una consulta al Raval primer i després a la Rambla Catalunya, on atenia dones de tot tipus. Atenia dones burgeses, dones riques, dones pobres, actrius, prostitutes, i també passava visita a la Casa de la Caritat,
on atenia dones i nens sense recursos. Ella tota la vida va defensar aferrissadament que les dones tenien el mateix dret que els homes a rebre una educació i va deixar escrites cosas como esta. Ni en la niñez se ven diferencias entre niñas y niños en cuanto a la capacidad de sus facultades. Hemos sumido sus músculos en la inacción. Hemos apagado el fuego de su inteligencia. Déjennos estudiar libremente. Procúrese que la mujer tenga medios para su propio sustento y se librarà de gran número de peligros. També va denunciar els abusos de tot tipus que patien les dones. Entre ells, els abusos provocats per la indumentària femenina que les dones eren obligades a portar. La prenda que más daño causa la organización femenina és el corset. Ella va treballar durant 25 anys dedicats a la medicina, al costat de les dones, ajudant les dones i també animant-les a ser una mica més lliures. Agustina, Elisabet, Maria Teresa, Rafaela. Isabel, Maria, Antònia, Amparo, Nicolasa, Dolors Aleu Riera, Eulàlia, Ramona, Rosó, Montserrat, Carmeta, Agustina, Treseta, Montserrat, Carmeta, Agustina, Treseta, Montserrat, Núria, Mercè, Maria, Mercè, Joaquima, Teresa, Maria, Isabel, Francisca, Paquita, Juana, Teresa, Joaquima, Teresa, Teresa, Joaquima, Teresa. Núria. La meva mare es diu Mercè. Li diuen Tété. L'àvia també es deia Mercè. La besàvia, Maria Mercè. La rebesàvia, Maria Lluïsa. La mare de la rebesàvia, Maria. I la seva mare, Eulàlia. Cinta. Mare, Maria Isabel, li diem Issa. Àvia, Francisca, li deien Paca o Paquita. Besàvia, també Francisca. La seva mare, Juana, i la mare de la seva mare, no ho sabem. Anna, Mireia, Montserrat, Joaquima, però era la Quimeta, Dolores. Ariadna, Teresa, però li deien Treseta, i Joaquima, però li deien Quima. La Mònica, la directora, té moltes Maria Tereses. La mare, Maria Teresa, però és la Maite. L'àvia, Maria Teresa, la Tere. Besàvia, Maria Teresa, però li deien Mieta. I després ve una altra Teresa, i després Cecília, Paula, Lucía. La mare de l'Anna Maria, la dramaturga, es diu Maria Rosa. La seva àvia també es deia Maria Rosa. Mai li van dir Maria Rosa, era la Rosó. Després ve Rafaela, Ramona, moltes R's, i ja no recorda cap més nom. La mare de la Maria, la figurinista, es diu Montserrat. Sisplau, digueu-li Montse. L'àvia es diu Raimunda. I la besàvia, Paula. Maria Isabel, Francisca, Paquita, Juana. Maria Isabel, Francisca, Paquita, Juana. Maria Isabel, Francisca, Paquita, Juana. Igual? Igual, no us pot ni sortir ni entrar, vosaltres. No podeu ni sortir ni entrar, o sigui que no esteu notant el desconfinament. No. Res. Estem en el zero, sí, encara. Perquè com que és una guarderia, que dic jo. Una guarderia. És el que quasi no els anomenen mai, només quan han de dir disparats, llavors tots surten. Llavors tots surten i tots us anomenen. Sí. No, i llavors aquí s'està bé, vull dir que jo si estic a la finestra
i llegeixo, estàs molt bé. Fantàstic. Diu que no t'avorreixes. No. I llavors ara no puc sortir, després ara ja fa massa temps que no puc sortir. Ja. Perquè llavors trobo algú i anem a dinar o llavors torno i... Què veus tu des de la finestra? A la finestra ja veig el Tibidàbul, no el veig, el sento, perquè el Tibidàbul dic a l'esquena. Però, esclar, i surten sota... Estic molt a prop de la carretera de les Aigües. Això sí, que va al Tibidàbul. Però el que tinc a front és el Montjuïc i el mar. Sí, poc o molt també. Però bueno, ara si em preguntessis quants dies fa que estic aquí, quants dies fa que estic aquí tancada? Home, ja fa més de 2 mesos que no podem sortir. 2 mesos que fa que no surto de casa, d'aquesta casa? Sí. I no he sortit gens ni al carrer? No. Vols dir que no? No. Ah, doncs no he trobat a faltar, No, estàs bé aquí. Sí, estic bé, com que hi ha la televisió. Hi ha això, la televisió, la ràdio. Clar, fas les videoconferències i pots veure la gent, no? Llegeixo també, no? La tele. Veia també molt silenci. A mi m'agrada el silenci. M'agrada molt el bullici, m'agrada molt sortir. Però tinc estones que necessito la meva tranquil·litat. I llavors això sí que m'ha agradat molt del confinament. I l'únic que em matava era aquest silenci, només es feia dolent quan senties cada 2x3 el soroll d'una ambulància. Això sí que ho tinc gravat. O sigui, tinc gravat a la ment el silenci, però després les ambulàncies. I això et feia una mica de nosa. Nosa amb el sentit de que veies, hi ha una persona que està passant-ho malament. M'estic marejant. Un altre cop? Per què no la canvien mai de lloc? Perquè no les fabriquen amb rodes. N'estàs segura? Sí. M'estic marejant. Com cada dia a aquesta hora, dius que estàs marejada. Veure món? En comptes que ens mirin a nosaltres. Agafa un vaixell. Et mareges, te'n recordes? Sí. Els agrada mirar-nos. Jo ja no sé què més fer quan acosten els ulls al vidre. Jo ho he provat tot. Nada de costat, cap per avall. Jo m'acosto al vidre i els miro amb els ulls ben oberts. Deus voler dir amb l'ull ben obert. De vegades vaig marxa enrere. Ja faig bombolles. O els mires amb un ull o els mires amb l'altre. En tens un a cada costat del cap? De vegades faig el mort. Doncs primer els miro amb l'ull esquerre. Primer sempre amb l'esquerra. I després amb el dret. Esquerra, dret, esquerra, dret. Amb l'esquerra els miro malament i amb el dret les echo un mal de ojo. També sé fer esses. Jo faig bombolles. Això és un avorriment. A mi em molesta que no tinguem cap lloc on amagar-nos. I em sé posar de panxa en l'aire. I mai passa res de nou. I ara estic aprenent a fer tombarelles. Que ens mirin sempre no m'agrada. M'avorreixo... Tinc gana. Els encanta donar-nos menjar i mirar com mengem. I a moure les aletes. Les dorsals... Bombolles. Les pectorals... M'avorreixo. Les ventrals... Hauríem de fer alguna cosa. L'aleta anal... Una fuga. Ens fuguem? I finalment, la cua. Alguna cosa. Ja venen!
no estem fent res. Potser així deixaran de mirar-nos. I si deixen de mirar-nos, no servirem de res, es cansaran de nosaltres i ens llançaran pel vàter. Què estem fent? Res. Bombolles. Ens estan mirant. Te'n recordes? Ah, sí. Què estem fent? Res. Bombolles. Ens estan mirant. Ah, sí. Ja està. Ja han marxat. Ja podem continuar. Au. La mujer en casa y con la pata quebrada. ¿Qué creen que significa esto? Esto que los hombres éramos machistas y las mujeres pues teníamos que... Pero vamos, a mí me duró poco. Yo estuve unos 2 años. Ya te dije que a los 2 años yo ya digo, aquí mando yo y he mandado siempre. Porque a los hombres que son tan machistas hay que declararle la guerra. Y yo se la declaré. Vaya que sí la declaré. O sea, tita, tú la pata quebrada no la has tenido. No, la tuve una temporada sí, bastante quebrada, pero hasta que me espabilé. Yo tenía 19 años, y entonces sí, me dejé un poco llevar, pero cuando yo cumplí y trabajando y encima llegar como yo llegaba a las tantas de la noche para dejarle a mis hijos la ropa para que al otro día lo vistieran, plancharles la ropa y todas las cosas, eso era una esclavitud la que yo llevaba. Me coloqué, nada más que llegué a Barcelona, la primera me coloqué yo. Ni mi padre, ni mi hermano, ni mi madre. Yo, solita, trabajando en una fábrica de tapones de lavabo. Y salía de noche para trabajar en la fábrica y salía de noche para salir de la fábrica. Hasta que me coloqué en una fábrica de género de punto. Y entraba a las 6 de la mañana y salía a las 2 del mediodía. Y me cogió un dolor muy malo en el lado y dijo mi marido, te diré, no diré tú, mi marido dijo, nos casamos y pide la cuenta en el trabajo. Y entonces me dieron la dote, que entonces se decía la dote allí en Cataluña, y me casé con 23 años y ya no he trabajado más. Una mujer, una dona a la universitat. Rubia. És morena. Morenaza. Que bons que sou, els homes de progrés, que ens deixeu estudiar després de tan lluitar. Qué adelantada está la ciencia, que hasta las flores caminan. Rubia. Els homes de progrés, Muñeca. que ens deixeu estudiar. Esto es un cuerpo y no lo de la Guardia Civil. Las dones a la cuina. Però fer el somni realitat és sovint ben complicat, tant com fer un bon fricandó. Visca la revolució, que bons que sou, els homes de progrés. Rubia. Deixeu estudiar. Morenaza. Després de tan lluitar. Princesa. Échame una mirada guapa, que se le apagó el cigarrillo. Ben complicat, tant com fer un bon tall rodó. Visca la revolució, que bons que sou, els homes de progrés, que ens deixeu estudiar després de tan lluitar. Que bons que sou, els homes de progrés, que ens deixeu estudiar i sense protestar. I sense protestar. Sí. Però la gent, quan feia tanta por els bombardejos i tot això, es quedaven dintre de casa? No, això i tant, els bombardejos sí que ens feien una por. Clar. I llavors què fèieu? Estàvem
baixàvem tots al pis més baix de la casa, que en general era el nostre perquè nosaltres vivíem al principal. I procuràvem estar, i gent de les cales venien a refugiar A casa vostra. a casa nostra, sí. Jo vaig viure una setmana horrible a Barcelona, que ara ha fet 80 anys, doncs de bombardejos cada mitja hora, per exemple. I la gent doncs es tenia de navegar en els refugis o bé en el metro. El metro del carrer Urgell i Gran Via, i recordo l'espectacle espantós de gent confinada allà, però una imatge que la tinc sempre, inclús gent amb matalassos vivint en el metro, però no 3 o 4 persones, 100 persones i 100 famílies, i amb una olor horrorosa. I recordo també un altre metro, el de la plaça d'Espanya. Doncs encara sento l'olor que feia i encara veig algunes pedres que encara queden de la construcció de llavors, que era una construcció dels anys 30. Físicament sento el que vaig sentir llavors. O sigui, per mi la idea de confinació va lligada amb tots aquests records que em van marcar molt la meva infantesa. Viterbe 5. Viterbe, 15 de mayo de 1886. Os damos, según vuestros deseos, la relación exacta de la operación de cesárea que una joven de Viterbe ha practicado en su persona. Esta joven, una campesina de 23 años, talla pequeña, 1,40 m, temperamento linfático y constitución delicada, se encontraba en el 9º mes de su embarazo, que era para sus vecinas un objeto constante de críticas y para sus amos y familia un continuo disgusto. Estas causas la hicieron concebir un proyecto atroz. A las 3 de la mañana tomó un cuchillo de cocina y se abrió el vientre. La herida era poco profunda porque el cuchillo cortaba poco, larga de 12 centímetros y dirigida desde el ombligo a la región ilíaca derecha. Por esta herida que la desgraciada se había hecho, se extrajo un niño varón que pesaba 1 kilo 900 gramos. Según el examen necroscópico, este niño murió antes de haber respirado. Tenía la cabeza separada del tronco entre la última y la penúltima vértebra cervical y profundas heridas en el tórax. Acabada la operación, la paciente se vendó el cuerpo con una toalla para juntar los bordes de la herida y contener los intestinos que estaban para salirse. A las 5, 2 horas después de la operación, se levantó, se vistió y salió a pie para Viterbe. La distancia es de 1 kilómetro, poco más o menos. De allí se fue a casa de su hermana, a la cual no dijo nada de lo que acababa de pasar. Almorzó una taza de caldo y un poco de café con pan, paseándose después por la ciudad con el objeto, según ella, de que cesaran las habladurías sobre su embarazo. Bona nit a tothom, som de Feliwets. I abans de començar us volem explicar que això que veureu és un fragment, Un tast. d'Aquelarre, l'espectacle de creació que hauríem d'estar fent al Teatre Maldà. I el resultat és fruit d'una recerca sobre el feminisme, l'heteropatriarcat... La dona en general... I en particular. I us volem dir que aquest espectacle ens ha canviat la vida.
Sí, molt. Ens ha fet més felices. És meravellós quan un espectacle et fa veure el món d'una manera diferent. Ai, sí. Hem après molt. Hem canviat. Ara som Masclistes. Masclistes radicals. Molt radicals. Machonazis. I des que ho vam decidir, no sabeu que bé que vivim? Ai, sí, quin alliberament, tu. Jo haig de reconèixer que al principi no el veia massa clar, el canvi, però va ser provar-ho tu i per sempre més masclista. És que és tan còmode. Sí, és que no t'has de replantejar res, saps? No has de lluitar. El món és perfecte, com està? I no entres en contradiccions. Sí, el pitjor del feminisme eren les contradiccions. No vols que et jutgin pel teu físic, però clar, et poses talons, un vestit arran de gespa, et pintes com una porta i penses, és que no ho hauria de fer, però clar, tu et vols veure guapa. Clar, i vols ser una dona empoderada, però en el fons et sents més segura quan vas amb un home. Ui, calla, calla, tot més fàcil. Així és que feminisme és queixar-se, discutir-ho tot, pensar que el món pot ser d'una altra manera. Canviar el món, quin cansament. Ja està bé així el món, no ens ha anat tan malament, no? No, clar que no, aquí estem. Hòstia, abans no votàvem, joder, valorem-ho, no? Ara podem votar, treballar fora de casa, viatjar sense el permís del marit, si la cosa ja va evolucionant, no? Això les feministes no ho valoren. A veure, si de natural som masclistes, per què anar contra natura? El món és així per alguna cosa. Mira, escolta, ja està bé de culpar de tots els homes, Hombre, ja. Jo no diferencio entre homes i dones. Que uns cobren més que els altres. Casualitat. Casualitat. Que hi ha més violència d'un costat que de l'altre. Casualitat? A mi m'agrada molt la frase, la violència és violència... Vingui d'on vingui. Clar, a més, si sempre guanyen els homes, serà perquè són millors, no? És que en general ho són, de millors. Genèticament, vols dir? Sí, jo també ho penso, tu. Les dones són molt més complicades i molt més criticones. Escolta, la majoria de les meves amigues són homes. I si les dones no tenen càrrecs importants, deu ser que tampoc s'hi presenten, no? I no serà que no s'hi presenten perquè ja saben que no les triaran? Laia, però què dius? Perdó, no sé què m'ha passat. Saps què passa? Que ens estan matxacant tant amb això del feminisme que al final t'ho acabes creient. Ser masclistes està al costat del fort. I és molt més agraït viure al costat del fort. Amb aquella prepotència. Amb la tranquil·litat de saber que el món és teu. Us convidem a fer el canvi. Sereu molt més feliços i felices. Feliços, deixa't estar de collonades. Feliços. Sereu molt més feliços. I l'important d'aquesta vida és ser feliç o no? Ara ho has dit. Però escolta, ja que els hem parit... Eh? No, l'espectacle, vull dir, els espectacles, vaja. No, parir. És una de les grans preguntes de la vida d'una dona, Parir o no parir? Bé, així que hem parit unes escenetes. Us deixem amb un tastet dels nostres fillets. Puges al cap cremant, fas que el món valgui més del que val, i et trobo a un lloc que els altres no trobaran, com bombolles a un vas de xampany. Si em puges pel cos trempant, com l'amant que no he tingut mai, i t'empapo d'un amor desigual que fa olor de llibertat i d'alguna cosa més si no m'he dutxat. En François no vibrava prou, el senyor Rosa feia massa enrenou, Little Bunny no anava a fons i es quedava aturat quan jo estava a punt de... Però tu em puges per tots els racons, m'arrossegues fora d'aquest món, i no és cap secret que hagi de callar, els veïns tenen enveja de com ens va. I mireu-la bé, és la meva mà, ella sap com fer-me esclatar. Cadascun d'aquests dits fiquen-se pels forats i la sang baixa com un torrent i s'acumula com el peatge de Martorell. I mireu-la bé, la coneixeu bé, és la mà que us he donat fa un moment. La revolució que ningú m'ha ensenyat, ferma i dolça, lenta i morbosa, home ni esposa.
Em puges pel... Al cap. Disney em va dir, si tu hi creus, acompliràs els teus somnis, pots aconseguir fer-los teus, pots vèncer tots els dimonis en un món de meravelles i viuràs per sempre en pau. Jugaràs amb les estrelles, trobaràs el príncep blau, un donzell molt vell amb ve alta. Aclarir-ho fa falta i viuré en un castell entre tanta riquesa. Si el príncep és ell, jo no seré la princesa. Un món congelat m'has estafat. Que tinc 30 anys i mitja vida treballant, ja aguanto prou en sobreviure. No hi ha tresors, no hi ha castell, no hi ha galant, els pretendents que tinc fan riure. Fan riure. Qui et penses i que tot ha estat un frau, que et dominen les vileses, dels defectes n'ets esclau, i que en lloc de ser princesa ets la reina dels babaus. Abandones la infantesa i dius: et maleeixo, Mickey Mouse. Amb un sol que és tan blanc, sobre el mar que és tan blau, i amb uns núvols molt blancs, sobre el cel que és tan blau, i rius que inútilment volen fer dolç al mar, rius molt secs, molt hostils, amb el cor ple d'atzar, amb pluja per atzar, amb algun cop de vent, amb el trot sobre el mar, del llevant inclement. El clar país, el meu, tot de vells campanars, entre cases i camps, i tendríssims palmons. El diumenge de Rams, tot de cares de sants, pintades amb traç fort, que lluiten
contra el temps, a cavall de la mort, i camins plens de pols per un vent diferent. La brisa de l'oest, la llum del sol ponent, el clar país, el meu, amb aquest cel tan dur que el sol no es pot mirar, amb aquest cel tan alt que els ocells són distants, amb aquest cel tan net que ensenya a perdonar, amb aquest cel tan llum que els homes som pagans, amb el fred vent del nord que arriba tramuntant, amb el fred vent del nord que torna el cel brillant, el clar país, el meu, amb pobles i ciutats que de Roma han nascut, amb homes jornalers portats pels trens del sud. Quan la parla és un clam, quan la parla és un fet, quan el poble és memòria i el dret a viure un plet, quan la brisa és un ris, quan el vent és discret, quan el vent ve del sud, quan tot esdevé quiet, el clar país, el meu.
veure? Ai, sí, nenes, jo també em pensava que era teatre, però això no és teatre ni res, això és una enganyifa. Ai, nenes, és que era gratis. No cal que ens apuntem a totes les ofertes, Carmen. Que no estamos en la postguerra, collons. Deixa de dir polles i collons, que no veus que estem rodejades de feminazis. Oh! Què vols dir? Que no es pot dir ni polles ni collons, que això és falocèntric, m'entens? Collonades! Una altra vegada, Conxita, que vols que prenguem mal o què? Una feminista enfadada fot més por que dos machistes contents. Calla, que no es pot dir contents. S'ha de dir contents, contentes. Els machistes, les machistes. Les feministes, els feministos. Sí, home, i corro. Ja es veu que tot això no tiene ni pies ni cabeza. Mira, que no té ni pies ni cabeza, és la pel·lículeta aquesta dels no sé què de merda que ens han fotut. Això la Carmen, que va de moderna i de youtuber. Doncs mira, nena, aquí ho tens. Nos están metiendo un buen palo. Per modernes, les que fan l'obra aquesta, que segur que no saben ni cosir, ni planxar, no saben. Ja ho pots ben dir, ja, acabant d'un arrugat. Nena, un cop de planxa que no em recomanarà res, tu. Deuen tenir pèntims, les que fan la cosa aquesta, Si no, no sé on traurien el temps per fer la perilleta aquesta. O si visquessin a Iraq o a Nigèria. Llavors no farien tantes bromitats. No, i és que a sobre demanen calés, que es fotran d'hort amb això. Mare Déu senyor, això del feminisme, tu... Res, pensa en merda tot això, Pepita. Quina mania de fer coses d'homes. I de voler ser com ells, però que no haurien de ser ells els que es volguessin a salvar nosaltres. Pots comptar. Ai, si jo m'hagués cregut que el meu Paquito era un cavaller que em vindria a salvar, tu... Ai, al cel sí, Gràcies Déu que tranquil em va deixar morir-se, tu. El meu Armando. A la primera hòstia que em va fotre ja vaig veure que el príncipe m'havia sortit rara. Sort que va caure el pou aquella nit, el malparit. ¡Muerto el perro! ¡Muerto la vieja! ¡Ai, senyor del feminisme, cágate l'orito! Nenes, em vaig a canviar la tena, Lady. Carinyo, passa'm a Monedero que ens donarem a provar. Nena, bé. Ai, a veure. Escolta, com es fiquen els diners aquí a l'ordinador? Ai, no ho sé pas, tu. Té, A veure... algo gros, algo gros. A veure, va, Au, cap aquí. No sé si això va, No funciona res, tu. Vaya dilluns de merda. El lavabo és per aquí?